Magalí Sursa, Lletres a les aules 2021, activitat per al dia de Sant Jordi. Mòdul català 2, GES 1. Centre de formació de persones adultes Les Corts. Poema de Miquel Martí i Pol. Estimada Marta, no em prens ni et prenc, no em prens ni et prenc. Traço el perfil d'un gest i tanta llum es pobla del teu cos que ja la llum ets tu i tots els colors s'albalçant i es confonant. A fuats esdevenim la punta d'un sol crit, d'un sol desig, d'un sol pressentiment. Vibra el silenci, pluges i ventalls mesclant els sons. L'espera és tensa. Tens l'art del teu cos i alhora acollidor. Entro en tu, Marta, tendrament, i creix en ones lentes, poderós, el goig fins a assolir la fonda plenitud, la balma clara sense tornaveus. Pura i obscena et mostres. Tens els pits suaus i rectes i te les beso. Tu somrius apenes, bleixes i m'aculls. Molt dolçament repeteixo el teu nom.